que Jaume, durant tots aquests anys a la Mancomunitat, ha aportat la seva experiència, la seva capacitat de treball, la seva mà esquerra per negociar, quan ha hagut que negociar, bueno, tantes coses que ha fet que la Mancomunitat pues, hagi sigut una entitat referent i que bueno, realment ha sigut exemplar per, moltes altres entitats. Des de la Mancomunitat s'han fet moltíssimes coses. S'han fet camins rurals, el conveni de desenvolupament rural, temes d'ocupació, el projecte de les oliveres, un munt de coses que bueno, és difícil ara enumerar en tan poc temps. No? També Jaume ha lograt que la Mancomunitat sigui un espai de treball molt dinàmic. Vull dir, les coses no és com una entitat anquilosada en què tot és molt difícil. Vull dir, la Mancomunitat sempre ha sigut un treball molt dinàmic i ha lograt que, bueno, que tots estiguin benvinguts, que s'aprovaren tots els acords per unanimitat.